Hola a tots i a totes, soc la Nora, voluntària de la Fundació La Vinya, i avui vinc a proposar-vos una activitat molt xula que podeu fer durant aquesta quarantena. En què consistirà? Doncs bé, primer de tot dir-vos que necessitareu molta creativitat, ja que heu de pensar una portada d'alguna cosa, ja sigui d'un CD, d'un llibre, d'una pel·lícula, del que vulgueu. Per això podeu fer ús de materials reciclats, ja siguin teles, cartrons, el que us vingui en ment. Jo he decidit representar la portada d'un llibre, com seria Cumbres borrascoses, llavors aquesta seria la imatge original i la segona imatge seria la meva representació. Per aquesta he fet ús de materials reciclats, com seria el paper de cuina, i elements que tenia per casa, com la samarreta blanca, entre altres coses. També he utilitzat una miqueta l'edició per fer els marges, la tipografia, però vosaltres podeu fer ús del que necessiteu o vulgueu o tingueu. Doncs bé, fins aquí seria la nostra activitat. Moltes gràcies i espero i desitjo que dintre de tot estigueu tots molt bé. Adeu!